President, bon dia. Bon dia. Com està? Molt bé, i vostè? Bé, molt bé. Avui, amb interès per preguntar-li pel que potser molts espectadors es troben quan obren el diari, concretament el periòdico, nova enquesta. Fa uns dies La Vanguardia també en publicava una, enquesta sobre intenció de vot si hi haguessin eleccions al Parlament. I el que marca aquesta enquesta del periòdico és que el PSC tindria una nova davallada en escons, aquí ho tenen, se situaria en cinquè lloc, cinquena força política del Parlament, entre 14 i 16 diputats. Què està passant? Bé, jo crec que l'enquesta el que reflecteix són les tensions que en aquest moment es viuen a la política catalana. Són enquestes que cal tenir en compte, però tampoc cal tenir present que les eleccions catalanes en principi s'haurien de celebrar dins de 3 anys. I si és així, si no s'avancen, cosa que també podria passar, són molts anys i poden passar moltes coses. A la política hi ha canvis que es produeixen en poc període de temps. Haig d'entendre, per tant, que vostè no es preocupa perquè no hi ha les eleccions d'aquí pocs mesos. No, jo sí que em preocupo. Jo crec que, òbviament, reflecteixen les enquestes i les tendències de les enquestes una bipolarització del mapa català, una fracturació també del mapa polític a Catalunya i a Espanya, i de fet també a Europa. Ho hem vist aquest cap de setmana, les eleccions també a la República Txeca. Aquesta realitat. Segurament tindrem parlaments més plurals, ajuntaments també plens municipals més plurals i un Parlament Europeu, aquest segur, l'any que ve encara més fracturat. Em parlava vostè ara d'aquesta polarització que veu a partir d'aquestes enquestes que s'estan publicant, d'aquests sondejos, també interns als mateixos partits. En aquesta polarització, una de les persones que va ser del seu equip de govern, Montserrat Tura, exconsellera, aquest cap de setmana, a banda de dir que deixa el Consell Nacional del PSC, diu que el partit s'equivoca no sumant-se al dret a decidir. És la seva opinió, jo crec que reflecteix també aquesta pluralitat que hi ha al PSC. Veu desafecció en algunes persones del PSC? No, jo veig desafecció a la societat. I, per tant, també és normal que els partits que d'alguna manera representen parcialment a la societat o a segments de la societat també reflecteixin en el seu si aquesta desafecció i aquesta desorientació en alguns moments. Ernest Maragall, Joaquim Nadal, Antoni Castells, ara Montserrat Tura, 4 dels consellers que havia tingut vostè, 4 persones que ja no estan en la línia del que el partit marca. Bé, alguns perquè es dediquen professionalment a altres coses. La política tampoc és per sempre, per a tothom. Això normalment passa també. Si repassem els governs del president Pujol, veurem que molts consellers van passar a una segona línia i després a dedicar-se a altres activitats. Això forma part de la quotidianitat. Jo crec que tampoc ens hauríem de preocupar. És normal. El que no podem és demanar renovació, cares noves, i després queixar-nos que hi ha cares que ja no estan a la primera línia. La direcció del PSC permet discrepàncies? Jo crec que sí, la prova és, que només cal repassar els diaris de manera els darrers mesos. Home, que hi ha discrepàncies sí, però les permet la direcció del PSC? I tant, la prova és que s'expressen a vegades en els òrgans de direcció i a vegades fora. Ho dic jo, que jo no formo part de la direcció del PSC des de fa ja 2 anys i no tinc cap càrrec i per tant no soc portaveu de ningú excepte de mi mateix en aquest tema. Quan vostè manava al PSC es podia discrepar? Sí, jo mai vaig, evitar o criticar algú perquè expressés les seves opinions. És més, a vegades, quan fins i tot no coincidien amb les meves, ho agraïa, perquè jo crec que és necessari que als partits hi hagi debat i la gent pugui expressar les seves opinions. Un partit i la direcció d'un partit i un govern no són una colla d'amics, sinó algú que va molt més enllà. Potser al partit o al govern tens amics, però el fonamental no és tenir tampoc el que sigui una colla d'amics, sinó l'equip adequat per fer front als reptes que com a govern o com a partit es té.
Amb la sortida de Montserrat Tura del Consell Nacional del PSC, què perd el Consell? Bé, el Consell són pràcticament, no sé, 300 persones, vull dir, o sigui que no hi ha gent que ha tingut responsabilitats no es notarà. I de gent més nova. Si no hi és Montserrat Tura, no es notarà, vol dir? No, no es notarà, no. Vull dir, suposo que estigui o no al Consell continuarà fent política i continuarà parlant i posicionant-se respecte als temes d'actualitat. Li sap greu, però, que marxi? Sí, a mi sempre em sap greu, no?, quan hi ha persones que deixen, amb les raons que sigui, vull dir, no sé, i donen un pas al costat, va dir, no enrere, en aquest moment, però que crec que en aquest moment el que cal és més col·laboració que mai, no? Cadascú des de les seves posicions i des de les seves responsabilitats. El PSC s'ha despenjat de la consulta, president? De quina consulta? De la consulta que vol convocar el president de la Generalitat actual, el president Mas. És que ni l'ha convocat ni sabem quan la convocarà. Ha dit que donarà a conèixer la pregunta i la data a final de mes. Per tant, no sabem què és el que preguntarà ni per quan serà la consulta, tot i que s'ha dit que sí, que serà per al 2014, però ja veus que diuen que no. Li pregunto si el PSC s'ha despenjat de la consulta perquè justament Pere Navarro aquest cap de setmana ha dit que no hi haurà consulta el 2014 i per tant... Però això és el que diu molta gent en privat, fins i tot... Què li ha dit a vostè en privat, president? No, jo en privat, com és en privat, no diré aquí que m'ho ha dit en privat, però segur que vostè, si vol, pot tenir l'oportunitat d'escoltar també el que diuen en privat. Persones, diguem, que en teoria són partidàries de la consulta i que formen part de la majoria que avui dona suport al govern de Catalunya. Perquè, miri, si es diu que es vol fer una consulta, que volem que aquesta consulta sigui legal i acordada. I per començar, perquè sigui legal i acordada, posem en marxa un procediment per l'elaboració d'una llei de consultes que ho possibilitin, de dubtosa utilitat per a aquesta consulta. I a més diem que a final de mes, abans de final d'any, hi haurà una pregunta i una data. I després anirem a negociar. Després anirem a negociar la consulta, després d'acordar el marc legal, d'acordar la pregunta i d'acordar la data. Com ho faria vostè? Fantàstic, no? Vull dir, és una manera d'assegurar-se el no, no? Vull dir, més davant d'un govern com el del Partit Popular, segurament començaran a parlar abans de posar dates i de posar preguntes. Si el que es vol fer és la consulta i es vol fer acordada. Així ho veig jo. No vull donar lliçons a ningú, però vull dir, si es fa d'aquesta manera és difícil que pugui ser acordada i, per tant, que es pugui produir l'any que ve. Vostè creu que el govern de la Generalitat no ha parlat amb el govern espanyol? No ho sé, no ho diuen. El president Mas diu que sí. Sí, però això no s'arregla en un dia una conversa de 10 minuts. Per què no s'arregla una conversa de 10 minuts? Com s'ha d'arreglar, president? No, perquè miri, aquestes coses són... No estem parlant de qualsevol cosa. Estem parlant de demanar l'autorització per fer una consulta que tampoc sabem molt bé en quins termes es planteja la consulta, perquè la consulta per alguns és independència o no independència. Per altres volem escollir altres coses també. Volem ser consultats també sobre altres possibilitats. El dret a decidir no és igual a consulta sobre Catalunya independent o no. Per alguns ho serà, però per altres no. I també tenim els nostres drets, no? També tenim el nostre dret a decidir. I per això no s'arregla això en una xerrada de 10 minuts, a l'estil de la xerrada, de la reunió, per parlar ara fa un any del pacte fiscal, com vostè recorda, no? Va haver una reunió, una estoneta de reunió i carpetazo, no?, que diuen, al pacte fiscal. Jo crec que això tots sabem que requereix un procés que és més llarg. No estem parlant d'un conveni, de fer un conveni o d'acordar una inversió. Estem parlant d'una cosa molt seriosa i molt transcendent. Vostè té identificats els elements que podrien fer desencallar
la situació de bloqueig actual? No, jo... Vull dir, això és... Li pregunto a vostè perquè vostè actualment és senador, està a Madrid, Jo el que ha estat crec és que president de la és Generalitat. necessari el diàleg i la negociació, vull dir, Fins quan? des de la fermesa, des de sempre. La política és igual a diàleg i negociació. Fins quan? No es posa data límit? I si no, data límit, diàleg i negociació. Sempre haurem de dialogar i negociar amb Espanya i amb Europa. O sigui, no marxaran, no es diluiran, no deixaran d'existir, diguem. Diàleg i negociació. L'altre és la confrontació i la utilització de la força, si la tens. I em temo que, vull dir, això ni seria el convenient i segurament tindríem les de perdre. Vostè vol una consulta per preguntar sobre què? No, a mi em sembla bé que el poble de Catalunya tingui la possibilitat de dir la seva respecte a l'encaix de Catalunya a Espanya o del futur de Catalunya com a poble. Vull dir... No preguntaria sobre la independència, vostè? Jo no vull la independència. Però estaria disposat a preguntar-ho als ciutadans si volen o no la independència? Ho ha d'entendre, no? Però no li pregunto tant què és el que vol vostè, que ja ho ha dit, sinó si vostè està disposat a preguntar als catalans sobre la independència. El problema no és el que jo estigui disposat. Del que es veu el dia 11 de setembre passat, Via Catalana cap a la independència, moltíssima gent al carrer, unint aquests 400.000 assistents. Una gran mobilització i una mobilització molt cívica, molt ciutadana, sí. Però les coses no canvien exclusivament perquè hi hagi molta gent que ho desitgi. Amb els desitjos només no es canvien les coses en el món en el que vivim, sinó que se'l preguntin a alguns països sobirans, independents, en aquest moment, després del calvari per el que han passat i estan passant. Alguns països veïns que són sobirans. No basta en desitjar les coses i no basta tampoc en apuntar-se, no? Vull dir, el que suposadament pensa la majoria. Com aquesta és ara la corrent i anar a favor de la corrent és molt fàcil. Vull dir, a mi a vegades he anat a favor de la corrent i altres vegades en contra. I no cal dir-li a la gent allò que vol escoltar. Que això és també una de les altres coses que avui abunda al món de la política. És el dir les coses correctes, vull dir, el que toca, diguem, el que la gent desitja escoltar. Què creu que la gent vol escoltar de vostè, president? No ho sé, suposo que hi ha uns que volen escoltar una cosa i altres una altra. Jo, en qualsevol cas, el que dic és el que penso. Jo el que tracto és de ser coherent amb el que penso i amb el que he fet, amb el que faig i amb el que he fet. Una certa coherència, vull dir, o sigui... Vostè té la sensació que hi ha qui vol que vostè es manifesti a favor de la consulta per la independència? Oh, sí, i tant. Però no sóc independentista, no ho he estat mai, no? Vostè és federalista, vostè vol una Espanya federal. Sí. Sense cap ambigüitat. Una Espanya federal sense ambigüitats i amb una Catalunya respectada i considerada. És viable, això? Jo crec que és més viable que la independència, sincerament. O vostè creu que la independència de manera acordada amb Espanya és possible? El 2014 o el 2015 és igual, al segle XXI. En un moment històric en el que les sobiranies són cosoberanies, són compartides, en què hi ha més interdependència que independència, que això és viable en un context en el que no hi ha interès per part de cap país a nivell internacional en què, vull dir, Espanya es fracturi, en què Catalunya es pugui secessionar, vull dir. Hem de ser conscients d'aquestes coses, vull dir. Una reforma constitucional com la que planteja ara mateix el PSOE blindaria la solidaritat dels catalans decidida des d'aquí? Blindaria la llengua? Li poso només dos aspectes. Jo crec que sí, diguem, la proposta que hi ha, la proposta del PSC i del PSOE, el pacte aquest de Granada, el document, sí, parla d'una reforma constitucional, entre altres coses, per blindar constitucionalment aspectes essencials que tenen relació amb l'existència de Catalunya com a nació, els seus drets històrics, el dret civil, el finançament i temes com la llengua. Qui li ha dit que sí a Madrid això? El Partit Popular, que és qui governa, no? El Partit Popular no, però
he de dir també que a Madrid hi ha alguna gent en posicions molt dures. Ho veiem fins i tot aquest cap de setmana per altres raons, al carrer, però hi ha gent que és conscient, per exemple, que amb la campanya contra l'Estatut es van equivocar. A mi hi ha gent del Partit Popular que m'ho ha dit. En això ens vam equivocar. Bé, hi ha altres que no, que pensen que no es van equivocar. Hi ha partidaris de la línia dura, diguem, de la confrontació amb Catalunya, d'això, del xoc de trens. No, el tren no el tenim nosaltres, vosaltres teniu una vagoneta. Vull dir, o sigui, hi ha de tot. Però és veritat que hi ha gent que veu que hi ha un problema molt seriós i que aquest problema no es pot solucionar si no és dialogant i no es podrà solucionar per l'ús de la força. No estic parlant de la força militar, que això ja és cosa del passat, sinó per l'ús exclusivament de dir aquí tenim la Constitució i amb això, aquesta paret i d'aquí no en passareu. Així tampoc es solucionen els temes. I hi ha gent a Madrid que això ho veu també. No som majoria en aquest moment. Però temps al temps també. El PP no tindrà sempre majoria absoluta. També això diuen les enquestes. I amb això és amb el que juga el PSC i el PSOE? Bé, no juguem amb això, no. I hem de tenir present aquest tema també. És obvi. Aquests càlculs. És obvi. Però el temps actual, president, és molt líquid. Tot pot passar. Sí, és molt líquid, certament. Tot pot passar, sí. Tot o quasi tot. Coincidia vostè aquest dissabte, Mariano Rajoy, en aquesta gran boda? Sí, però no va ser a l'església, no. No van parlar? No. Es parlava de la situació de Catalunya? És normal que es parli. Jo crec que es parla a tot arreu, no?, en aquest moment. Que hi ha preocupació per la situació, al marge del posicionament de cadascú, dels partidaris d'una opció o d'una altra, no? El que hi ha és preocupació, perquè a més no oblidem, el país està en una situació també de crisi econòmica i de dificultats tremendes, no?, per molta gent, no? Certament, però quan es troben Rajoy i Zapatero per parlar, parlen de Catalunya, i Zapatero. Perdoni, Rajoy i Rubalcaba es troben és per parlar de Catalunya i no per parlar de la crisi. Quan aproximen postures és per parlar d'això. Han parlat d'altres coses també, segur que han parlat d'altres coses, però a mi em sembla bé que parlin de Catalunya. Vol dir, entre altres coses, perquè això vol dir reconèixer el problema. Jo en alguna ocasió li he dit al president del govern espanyol, no? Vull dir, el que han de fer és reconèixer el problema. Si no reconeixes que tens un problema... L'han començat a reconèixer. No el podràs resoldre, perquè si no existeix el problema no cal posar-s'hi. Jo crec que comencen a veure que tenen un problema. El que passa és que hi ha gent partidària de la confrontació i de la força, en el sentit no militar de la paraula, però de l'ús de la força, no?, que dona l'Estat. I altres que no ho són. Estic parlant del PP, del Partit Popular. I cada vegada també més persones a Madrid que veuen que és necessari el diàleg i la negociació. També d'això, d'aquesta societat civil, que és molt de dretes a Madrid, però hi ha de tot també. Escolta'm, i dins del Partit dels Socialistes, és que ara, per exemple, penso en la presidenta andalusa, que ha fet declaracions contundents també sobre Catalunya. Sí, però miri, quan li diguin una declaració, vagi a l'original. No es quedi amb el titular, perquè els que estem acostumats ja a aquest tipus de coses és... Clar, si extreus una frase vol dir una cosa. Si la llegeixes en el context, ja diu una altra. Però allò ho ha dit. Què ha dit? Doncs que amb la qüestió de Catalunya ni un pas. No, això no ha dit. Ella va defensar els seus interessos. La presidenta d'Andalusia, què fa defensar els seus interessos? És que, si no, no el votaran. No la votaran. Tot es redueix, això, president? Entre altres coses, cal guanyar les eleccions, i això és aplicable i ho fa tothom, aquí enlloc. Bueno, aquí i a tot arreu. Doncs de moment, segons les enquestes, president, l'opció que està tenint el PSC, el Partit Socialista de Catalunya, amb la qüestió catalana, no li dona rèdits. I això ho hem vist també amb el declivi que hi ha hagut de resultat en les darreres eleccions. Quan hi ha una situació tensa, quan hi ha una confrontació, una bipolarització,
les opcions polítiques que són més intermitges, que són moderades, que són més de tendir ponts que de trencar ponts, pateixen. I per això pateix el PSC a les enquestes i també Convergència. Abans li parlava jo de Zapatero. Zapatero i Felipe González han dit que veuen impossible la independència de Catalunya. És impossible? Vostè què creu? No, jo crec que d'impossible hi ha poques coses a la vida, no? I la independència de Catalunya ho és o no? D'impossible, vull dir, d'impossible jo diria que no hi ha pràcticament res. Però diguem que és molt poc probable en els temps que ens ha tocat viure, diguem. Poc probable. I, evidentment, jo diria que no possible, diguem, l'any que ve, com es pensen alguns, no? Jo crec que no. És possible que veiem com vostè deixa la política? Pròximament, quan acabi el seu mandat al Senat. Mai se sap. Mai se sap. Però ho ha pensat? O sigui, a les pròximes eleccions vostè es presentarà com a candidat al Senat o esperarà que el torni a nomenar al Parlament? No, jo no... En fi, les meves previsions no és ser candidat de res. No és ser candidat de res, no vol ser candidat de res. O sigui, si el nomena al Parlament, bé, i si no, deixarà la política. Hi ha coses que... Jo he estat candidat pràcticament a tot. Candidat local durant molts anys, candidat al Congrés dels Diputats, vaig encapçalar unes llistes a les generals, candidat per 2 vegades a la presidència de la Generalitat. Vull dir, el moment d'encapçalar llistes ja ha passat. No es presentarà, si el Parlament el torna a nomenar, seguirà el seu. Però això és parlar de quan? Futuribles. Ui, a saber, com vostè diu, els temps són tan líquids, com diu Bauman, que a saber el que pot passar, o el que haurà passat, quan es produeixin les properes eleccions al Parlament de Catalunya. S'avançar aconteixements no té cap sentit. Escolti'm, avancem, però, què és el que pot passar demà justament a la Cambra Alta espanyola. Al Senat es pretén fer front davant de la LOMCE, la llei Wert. Vostè és senador. Creu que realment aquest darrer cartutx per aturar aquesta reforma educativa seguirà a veure la llum? Jo sóc un dels signants que ha demanat aquesta reunió de la Comissió General de Comunitats Autònomes, que es produirà demà, avui, a una reunió de la ponència, aquesta tarda, a la que assistiré, i demà donarem la batalla per tractar, entre altres coses, de posar en evidència les carències d'aquesta llei, d'una llei que, en aquest cas, atenta contra les competències de les comunitats autònomes i, de manera molt singular, a les competències de la Generalitat, també de la resta de comunitats autònomes, però en el cas de Catalunya, òbviament, també per raons afegides, les referides a la llengua, per exemple. És una comissió a la que assistiran, a més, representants de les consellers i conselleres d'Educació de les comunitats autònomes, i jo el que crec és que es tracta de donar la batalla contra una llei que crec que no s'arribarà a aplicar, que serà, de fet, la segona llei del Partit Popular que no s'aplicarà. La senyora Pilar del Castillo va aprovar una llei en contra de tothom que, clar, va canviar la majoria i no es va aplicar. Jo crec que amb aquesta llei del senyor Wert passarà el mateix, perquè tothom està en contra, excepte el Partit Popular. Passarà el mateix que amb Pilar del Castillo, que no va poder aplicar la seva llei perquè el 2004 Zapatero guanya les eleccions generals, o passarà perquè hi haurà tanta oposició? Passarà, entre altres coses, perquè pràcticament tota l'oposició s'ha posat d'acord, o ens hem posat d'acord, en aquest cas, perquè després de les properes eleccions generals, una de les primeres coses que es faci sigui deixar sense efecte aquesta llei. President, avui preguntem què en pensen els espectadors, i també li trasllado a vostè la pregunta, de l'espionatge massiu dels Estats Units a líders mundials. Jo crec que, miri, les noves tecnologies comporten moltes avantatges, i avui la nostra feina, la nostra vida seria inconcebible, ja sense aquestes noves tecnologies, però també, entre altres coses, possibiliten fets com aquest, que és que la privacitat sigui fàcil de violentar i l'espionatge per part, en aquest cas, d'aquesta agència, però segur que hi ha d'altres, sigui fàcil, relativament. Jo crec que és una cosa que cal condenar i, a més, fins i tot la legislació americana
penalitza, crec, amb presó la utilització, diguem, d'aquests instruments per fisgar, diguem, en la vida dels ciutadans. Aquesta és la revelació d'avui, amb 60 milions de trucades a Espanya que han estat enregistrades durant només un mes. Vostè creu, com Merkel, que els amics no se'ls espia? I els enemics tampoc. President. Sí. Però els... Abans vostè em parlava de desitjos i de realitat. Bé, ara m'estan parlant d'un desig seu estic o de la realitat? Estic parlant d'un desig. Però, òbviament, els amics encara menys. I sembla ser que als Estats Units tenia amics a Europa, els que espiava, i algú que no era espiat. El primer ministre britànic sembla que no era espiat. Sembla ser que no era espiat. Per cert, vostè coneix a José Amedo? No. Què li diria? Res. No li diria res? No. No conec el personatge més que per el que he llegit, no? Vull dir, els mitjans de comunicació, no?, al llarg de molts anys, no? Doncs li diré que té una oportunitat de conèixer-lo també a partir d'aquest llibre Calviva, José Amedo, amb un relat, un retrat del que va ser Els GAL, del qual ell formava part, un llibre en el qual fins i tot arriba a escriure: Felipe González nunca asumió ninguna responsabilidad penal y en realidad tampoco política, aunque algunos quieran hacer pasar por ello su derrota en las elecciones del 96. Y diu, nos utilizaron para alcanzar sus fines, después apelaron a nuestro sentido de Estado, luego nos prometieron de todo y por último nos chantajearon y nos amenazaron. Fins a on pot arribar el que es diu les clavegueres d'un estat, president? No ho sé, no he estat mai a les clavegueres, afortunadament, no. Les ha patit? Existeixen... Deixem-ho aquí, diguem. Això vol dir que sí, president? No. Les clavegueres de l'Estat existeixen, diguem. És veritat, desgraciadament. Com totes les cases tenen clavegueres, l'Estat també les té. Hem de tenir por ara a Catalunya de les clavegueres de l'Estat? De les clavegueres de l'Estat cal estar atent, perquè les clavegueres existeixen, desgraciadament, també. President Montilla, moltes gràcies per haver tornat. Fins la pròxima, que vagi bé. Fins a la propera. I sort demà també al Senat. Està satisfet de la seva feina al Senat? Sí. És una cambra que té poca visibilitat. A mi això no és que em preocupi massa, però si formes part d'un grup petit, com és el nostre, el de l'Entesa, hi ha moltes possibilitats de treballar, si vols treballar. I això és el que faig. Gràcies, repeteixo, fins la pròxima, que vagi molt bé. Passen 9 minuts de les 9 del matí.